visió capdavantera d'un artista internacional, un artista que és vanguardista en la seva especialitat, un dissenyador de moda que va triomfar en totes les passarel·les del món, però que ara se dedica des de fa 20 anys a la fashion art, que és els seus dissenys que siguin pintats, que siguin estampats per artistes famosos. En aquest cas, la moda, que és art i també és indústria, se troba amb l'art a la manera tradicional, amb dissenyadors i artistes que accentuen el caràcter artístic d'aquestes obres i realment estem molt contents de poder-ho acollir. Este traje, que està confeccionat en totes aquestes premisses d'imatge, està fet no solament en un taller d'exclusió social, sinó que, a més, els flecos, per exemple, de tot el traje, són trossos de roba de gent maltratada, de gent que ha estat a la presó, de gent que d'alguna manera té molt que reivindicar.